Vinga, som-hi quarts! Pugem quarts! Mallol, Marc Costa. Marc. 15. Som-hi, Gini. Vinga, tots concentrats. 5 segons fort, va! Vinga, i ningú afluixa, va! Som-hi, aixecador! Tot enrere aquí, ve l'entrada, va! Tot a tope, va! Aixecador, ningú, ve l'esquerra! Tots els col·locats! Col·loca't! Fort, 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 fort! Fixa-te, noi! Fixa-te, fort, va!